quan va començar el mandat van prendre la decisió que en aquell moment van creure que era la millor i la més adient per governar sense l'urna, i amb el pas dels mesos, sobretot fruit de la necessitat, no? D'aprovar el pressupost, i ja no només això, sinó de tenir de teixir aliances, de construir consensos. I doncs sí que vam optar, no? per fer aquest pacte a tres bandes, perquè al ser tres grups, un govern més ampli també vol dir un govern més representatiu. Hi ha més veus, i això crec que és positiu, no? més que negatiu. Veníem de bons mesos amb majoria a l'oposició, i ara la truita, no? Doncs s'ha tornat a girar, i sí que això... Abans parlaves de tranquil·litat, més que tranquil·litat és estabilitat, no? Cada govern o cada configuració de govern serà diferent, i també la manera de fer i d'entendre la política també és diferent. I aquí també al final entra un punt personal, perquè sí que el tema de les dedicacions, sobretot, són decisions polítiques, però que tenen un component personal.